Centre comercial de Los Angeles, les 11:30 del matí. Cos de bombers. Foc! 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 Un joc infantil. Institut de Beverly Hills, les 3 de la tarda. No pot ser. Que sí. I tu què vas fer? L'únic que podia fer. No pot ser. Que sí. Que fort! Ah! Ostres! Què tens, Clover? Ei, estàs bé? Estic més que bé. Estic enamorada. Oh, del germà de la Kaylin? Em sembla que li haurem de posar una vena als ulls. Ei, hola, Rick. M'alegro de tornar-te a veure. Hola, Clover. Escolta, per què no em portes a casa? No puc. He de passar pel centre. Portes una faldilla molt maca. On te l'has comprat? Avui li he de comprar un regal d'aniversari a la meva germana petita. Centre comercial de Beverly Hills. La seva germana petita. Segur que la seva germana petita no es posa aquesta roba. La meva mare tampoc se la posaria. Hauries de ser tu mateixa, Clover. Jo mateixa? Enric va a l'últim curs de l'institut i està acostumat a veure dones sofisticades. Sí, però si a una persona no li agrades tal com ets... Noies, nosaltres ens dediquem a l'espionatge i hem d'anar innovant cada dia. Ah! Noies, tenim un problema mundial a les nostres mans. Els membres més essencials de la societat no fan la seva feina. Es passen l'estona jugant amb joguines. Jugant amb joguines? Que ens pren el pèl! Per desgràcia, ho dic de veritat. Ostres! Si no intervenim immediatament, aquest caos es convertirà en un pandemoni. Per tant, la vostra missió serà fer-vos passar per compradores. Per fi! Una missió de les que m'agraden! Ara mateix hi ha una fira de joguines a Taiwan. Potser hi trobareu alguna pista sobre qui s'amaga darrere aquest fenomen tan estrany. Aquí teniu el material. Un cinturó magnètic. És una mica massa Elvis per mi. El DSC, dispositiu de seguiment camuflat, el podreu activar amb els telemirallets. Unes ulleres d'infrarrojos detectores de calor, un estoig de manicura amb una llima d'ungles làser i un esmalt d'ungles adherent. Oh, n'hi ha algun de color vermell cirera? Un de blau elèctric. Perfecte. I, finalment, un braçalet d'ejecció. Aneu amb compte perquè encara està en procés de perfeccionament. Per cert, m'agrada molt aquesta nova imatge, Clover. Molt sofisticada. La meva mare té un vestit jaqueta igual que el teu. Fira de joguines de Taipei, les 4:17 de la tarda. Mireu quantes joguines, això és... Impressionant. Guai! Infantil. Heu vist les joguines de Vladimir Kozirev? Són precioses. Heu d'anar a veure l'estand de Vladimir. Val la pena. En Vladimir Kozirev té l'estat més impressionant de tota la fira. Ja sabem per on començar. Genial! Jo diria que som exactament al lloc indicat. Benvingudes a l'estand de Vladimir Kozirev. Gràcies. Tothom diu que les seves joguines són una passada. El que la meva companya vol afirmar és que hem observat una reacció molt positiva envers les seves joguines. Sí, són una passada. No n'havia sentit parlar mai de les joguines d'en Kozirev i ja es troben a les botigues? No, som una empresa totalment nova. De debò? Encara no hi ha jugat ningú? Aquest és el nostre gran debut. Ja ho veig.
Per què no s'emporten algunes joguines, senyoretes? Endavant, obrin-les. S'adonaran de seguida del seu encant, de debò. Potser més tard, ara mateix hem de fer una trucada. Adéu-siau! Taipei, Hotel Tai, les 8 del vespre. Hola, noies, ja heu anat a la fira de joguines? Sí, ara n'hi enviarem algunes mostres. Són de l'empresa Joguines Vladimir Kozirev. El representant diu que l'empresa és nova, però les capses són velles, dels anys 70. I no només això, totes les joguines que vam veure en el vídeo són de la marca d'en Kozirev. Bona feina, quan sàpiga alguna cosa més ja us ho diré. Mentre esperem la trucada, podríem analitzar la missió. Encara millor, podríem pensar com puc impressionar en Rick mentre estic perduda en un lloc tan ridícul com Taiwan. Taiwan no és ridícul, Clover. És exòtic i interessant. Tens raó, com és que no hi havia pensat? Hola, Rick, sóc la Clover. Oh, poca cosa. Res, ara mateix sóc a Taiwan, un lloc molt exòtic i interessant. Oh, que ràpid! Oh, en Jerry diu que no li consta que existeixi cap empresa anomenada Vladimir Kozirev. Però algú ha de fabricar aquesta joguina. Sam, estàs bé? Rick, ja et trucaré més tard. Sembla que tingui 2 anys. Sam, i para d'una vegada! No vull! Deixa'm estar! Clover, fes-hi alguna cosa. Digue-li que deixi de comportar-se com una criatura. Què penses, que sóc la seva mare? Sí, amb aquesta roba sí. Ai. Escolta, si no et portes bé, aniràs a l'habitació. Hem d'explicar a en Jerry el que està passant. Hola, Jerry. Ei, mireu, nois, és la Clover. Clover, gràcies per trucar. Escolta, què els fas al berenar? Oh, no! En Jerry, no! Hem de descobrir què passa amb aquesta joguina si no volem que en Jerry, la Sam i tothom es quedi així per sempre. Són les mateixes capses que hi havia quan hem vingut abans. El pataner! Oh, l'heroi Megatrònic! La reina de la bellesa! Ostres! Oh, què veig? La nina de la mare! És la nina de la mare! Ei, la meva mare també en tenia una. La petita Ann. La mare deia que quan era petita estava molt de moda. Per què? Si ni tan sols van piles. Mirarem qui va fabricar aquesta nina. La petita Ann. Correu! Les intruses es dirigeixen al carreró. Desfeu-vos d'elles. Per sempre. Em sembla que això no és un comitè de benvinguda. En Jerry tenia raó! El caos s'està convertint en un pandemoni! L'hora de la manicura. Ah, que tindrem temps? A mi el blau elèctric m'encanta. Esmalt d'ungles adherent. Oh, sí.
informació sobre la Petita Anne. Aquí diu que aquestes nines les va fabricar l'empresa Joguines Petita Anne a Rússia l'any 74 i que en van parar la producció uns quants anys després. No deies que les capses de les joguines de Vladimir Kozirev eren dels anys 70? Mira de qui era Joguines Petita Anne. D'en Vladimir Kozirev! Esclar, és la mateixa empresa! Fa servir l'antiga fàbrica per fer aquestes joguines noves. Doncs ja sabem on hem d'anar. Rússia, la 1:15 de la matinada. Hi ha moltes mesures de seguretat per ser una fàbrica de joguines. Hem de mirar d'entrar-hi. Oh, mireu! Jo en vull una! Sí! Què és això? Oh! Sam, pare, Sam! Juguem a fet i amagar? Vine aquí ara mateix, mocosa! Qui les ha deixat aquí? Són per la pròxima tramesa. Rodney, ajuda'm a portar-les a dins. Aquesta nina és defectuosa. Llença-la. Agafen dues més per la pròxima tramesa. El DCC diu que la Sam és aquí dins. Això és tan gran com el teu armari. Sam, de pressa, surt d'aquí! Sam, t'hem trobat a Uba, ja pots sortir! Que divertit! A què més podem jugar? Ei, i per què no les tanquen, aquestes capses? Vaig a preguntar-ho! Tinc una idea millor. Juguem a les endevinalles. Sí! Les endevinalles, per favor. Jo primer, jo primer. Jo veig una cosa que comença amb O. Un ordinador. Molt bé! Segur que aquest raig fa que la gent es comporti com els nens petits. Només hem de trobar el xip de l'ordinador i reprogramar-lo. No puc entrar al sistema. Normalment les contrasenyes són molt evidents. Tothom creu que ningú no hi pensa. Per exemple, joguines. D'acord. Petita A. És evident que en Kozirev no se sap l'anglès. I ara què? Ah! Bé, s'ha acabat. Com a mínim això els entretindrà. Intrusos! Au, té! Correm! La que arribi última és lletja. Vaja, vaja. Però d'on ha tret aquesta idea? És una venjança.
Les criatures que havien adorat la meva petita Anne han crescut i han oblidat el que era la diversió, la senzillesa. Ara només s'interessen per bestieses com aparells d'alta tecnologia i joguines electròniques. Bé, de fet, ella li preguntava per què s'havia posat aquest vestit. Tan discret. Però ja que parla de venjar-se, això no farà tornar la petita Anne. I tant que sí! Tots els adults del món es veuran obligats a recordar la petita Anne quan jo els faci tornar a ser els nens que havien estat abans. Sisplau, deixi'm venir amb vostè, sisplau. I vosaltres per què no us comporteu com ella? Puja amb mi, petitona. No! Sam, torna, si no et castigaré. No se sortirà amb la seva! Mira, potser sí que se sortirà amb la seva. Si ens toquen aquests rajos, estarem condemnades a ser unes immadures tota la vida. Enric no sabrà mai el que val. Ei, que no és culpa meva! Empenya'm. On són? Ah! Ei, petitó, si ens desligues et donaré un caramel. D'acord. Ni rastre de la nau d'en Blada. El DSC! La Sam és davant nostre! Oh! En Vladimir l'ha llançat de la nau! L'hem d'agafar. Au, vigila, que accelerem. Ens ha enganyat! És una nina! Mira! Les nines d'en Gozirev ja no converteixen la gent en nens petits. Ara són un exèrcit maligne. Hem arribat tard. Potser no. Què és el que en Vladimir s'estima més de tot el món? La roba verda. La petita Anne és el seu orgull. El guanyarem jugant al seu propi joc. Ah! No ho entenc. L'infantilitzador? Vols dir el gos petaner? No exactament. A veure, posem el xip del gos petaner dins la petita Anne i ja ho veuràs, en Vladimir ni se n'adonarà. Ja està! Ei, no siguis dolent! Oh, la petita Anne! Aquesta és l'última, Vladi. Si caic jo, ella també caurà. No! La meva petita. Què vols que fem avui, petita Anne? Vladimir, torni a la fàbrica i sigui bon minyó. No hi vull anar. Ara vull jugar. Si no ho fa ara mateix, el castigaré. En Vladimir és dolent. D'acord. Institut de Beverly Hills, les 11:10 del matí. No pot ser. Que sí. Clover, és veritat que semblava una criatura? Com sempre. Bé, potser una mica més. Ah! Hola, Rick. Tinc 2 entrades per l'òpera. T'agradaria anar-hi amb mi? A l'òpera? Què t'ha passat? Sembles la meva mare. Oh. Ei, Rick! Aquest vespre anem al parc d'atraccions, oi? Esclar, Mandy. Que elegant! Que tens reunió de pares d'alumnes! Perdoni, professora, em pot dir on és el despatx d'administració?
Ah! Oh, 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 oh. Ser adult no està tan bé com sembla.